Vacances. Tota la família. Aquí som, a Gran Canària. Són les millors vacances en 10 anys i només en tinc 7. A l'atac! Sembleu la família perfecta per participar al nostre concurs. Gràcies, però no hi estem interessats. Què? Para! No necessitem cap concurs per saber que som una família genial. Col·loqueu-vos. Perquè el teu pare és un fluix. No ho és. És el millor. I està trist perquè sempre et burles d'ell. Tu no vols millorar? No. M'agrada ser com sóc. Hem de guanyar el concurs. Mie, tu faràs el salt del trampolí. Jo l'esquí aquàtic. Tens alguna mena d'experiència? Esclar. I què faré jo? Tu aniràs a veure si hi ha alguna cosa útil per fer al minisó. Seu. Fes una volta. Uala, que bé que ho fas! Sí, perquè és el meu gosset del pèl fosc. No. No ha funcionat. Ja heu tingut una avaria? Una avaria? Els frens no funcionen! S'han tornat bojos! No! No! No vam dir que ens donaríem suport? Què? D'acord, mireu com moc la panxa. Moltes gràcies a tots.